En la meva etapa de carregada de les dades i després també de cavallers, recordo amb emoció els anys que en totes les dames i persones grans de la residència de Sant Sebastià fèiem un berenar pentadero. Aquella unió entre els més grans i els joves era molt entranyable. Vull rememorar més el concurs de paelles, en col·laboració amb Agustí Guimerà, on jo representava les dames i ella el consistori com a regidor. Alguna copa va guanyar. No puc deixar de mencionar l'ensaio del dia abans, amb els tiquets de les camarades, intentant coordinar junt a dames i cavallers l'acte tan important de la proclamació. Hores de proves, nervis i risses. Michel, quan valiosa la teva col·laboració. I com oblidar aquell primer meson de l'etapa a la plaça del Mercat, que va representar una novetat increïble, un èxit de participació. Després es va passar al passeig on havia més espai. De la mateixa manera, l'acte de proclamació de les dames, com el coneixem ara, es feia al cinema Taneo i després a la plaça de la Mera, fins que va passar la carpa de festes, on recordo en orgull el haver participat en la primera a la platja, on es va fer el primer sopar de gala del poble. Recordo les dames totes des de blanc baixant fins a la platja on estava tot el muntatge. Si semblava que podien tocar el mar, eren altres temps. En quant a mi, vull destacar que em sento molt afortunada d'haver format part activa de tantes festes. He compartit la il·lusió de tantes xiquets i xiquetes, que aquells dies són els protagonistes, les seves inquietuds i tant anhels de joventut. No puc evitar pensar que formo part de la seva història, així com ells i elles formaran part de la meva. I les festes de Sant Joan i Sant Pere quedaran sempre en el meu cor. Vull recordar amb carinyo a Begoña López. Els 4 anys que vam estar juntes en festes van ser inolvidables. A Julián Zaragoza, presentador de tantes gales i un gran amic. A Constantino Cabanes i Fili San Juan, grans col·laboradors de molts anys. Àngela Ferrer, amiga, col·laboradora, quantes aventures juntes. Quants anys compartint treball, apoio incondicionals. Quants nervis quan algo no quadrava. Sempre vigilant aquestes xiquetes que no tinguin massa calor, que estiguin a gust. Sempre el teu apoyo i la teua tenacitat han sigut indispensables. Sense tu, hauria sigut molt difícil arribar fins aquí. Gràcies, Àngela. No vull acabar sense una menció especial als regidors en els que he compartit els preparatius de tantes festes. El primer, que per desgràcia ja no està entre nosaltres, José Ramón Tàrrega. També a Maribel Sebastià, Carla Miralles, Marc Calvella i Paula Cerdà. A tots ells, el meu afecte. Agraeixo a Vinaròs, el meu poble, a tots els vinarossencs que són les persones que m'heu atorgat la confiança en la feina que he fet al llarg de tants anys. El poder tenir aquesta nit l'ocasió de despedir-me envoltada de tots vosaltres, de les dames i cavallers i de la festa que fem gran entre tots. Una forta abraçada, fins sempre i molt bones festes.
Moltes gràcies, Carmina, per les teves paraules i per tot el que has fet per les festes i sobretot per Vinaròs. Has plorat, eh? Ara demanarem la presència a l'escenari de l'alcalde de Vinaròs, el senyor Guillem Alsina. Bona nit. Abans de començar el discurs, si t'agrada, pujar a l'escenari i et donarem el detallet per part de l'Ajuntament.